cada vegada més a la ciutat de Barcelona hi ha consciència de ciutat educadora. És a dir, que l'educació no l'hem de deixar en mans només de les educadores, dels educadors, sinó que tothom té responsabilitats educatives. Des dels bombers i la Guàrdia Urbana fins a les persones que treballen en l'àmbit dels serveis socials, els parcs i jardins, la gent que s'encarrega dels museus. També tenim entitats privades que es dediquen doncs, a una oferta rica i variada d'equipaments culturals, diferents fundacions, per exemple, que allotgen museus o activitats educatives culturals de cap de setmana. I tot això forma part de la riquesa de Barcelona que es posa al servei de l'escola.